Hola, hola, estimades i estimats. El curs ja s'està acabant i per això aquesta setmana us proposarem una activitat una mica diferent. Amb l'ajuda del mestre Manuel, d'infantil, a qui aprofite per a saludar, us hem preparat una sèrie de vídeos per a parlar dels diferents instruments musicals i les seues famílies. Els instruments musicals es poden agrupar en 3 grans famílies, com ja sabeu, depenent de com s'emeta el seu so. Tenim els instruments de percussió, els instruments de vent i els instruments de corda. Però nosaltres anem a afegir una família més que ve directament dels darrers anys del segle XX, que són els instruments electrònics. Començarem parlant dels instruments de corda o instruments cordòfons, que, com el seu nom indica, emeten el seu so a través d'una corda en vibració. Per exemple, tenim la guitarra, que és un instrument de corda. Té cordes i si les fem vibrar, emeten so. Depenent de la manera en què fem vibrar les seues cordes, tindrem instruments de corda pulsada, com la guitarra, de corda percutida, com el piano, o de corda fregada, com per exemple el violí. Els instruments de corda fregada són 4: el violí, la viola, el violoncel i el contrabaix, i tots ells necessiten, per tal de fregar les cordes, d'un aparell que és un arc, i es diu arc perquè antigament tenia forma d'arc, d'aquell que utilitzem per a llançar les fletxes, però avui en dia són rectes. Aquest arc és un pal de fusta que té tensades una sèrie de crins de cavall, i aquestes cordetes les hem de pringar amb una resina per tal de que s'enganxen a les cordes i les facin vibrar. Us deixem en una sèrie de vídeos per a que vegeu com sonen cadascun dels instruments de corda fregada. Ara ens veiem!
Els instruments de corda percutida són aquells instruments en els quals s'ha de percutir, és a dir, colpejar les cordes per a que sonen. Encara que no ho parega, el piano és l'instrument de corda percutida més famós del món. I ara us demostraré per què. Ara acabé de llevar-li la tapa al meu piano de paret. I com veieu, per dintre el piano té cordes. Es veuen? Aquí. Vaig apropar una miqueta la càmera a veure si les veieu bé. Es veuen, veritat? Doncs aquestes cordes són accionades, és a dir, són percutides per una masseta a la qual jo he d'accionar tocant la tecla del piano. De manera que si toque més fort, la nota sonarà més fort, i si toque més fluixet, la nota sonarà més fluixet. D'ahí ve el nom de l'instrument, que en un principi era pianoforte, però com és molt llarg, se va quedar amb el nom del piano. Un altre instrument de corda percutida el trobem a Àfrica. Es tracta de l'arc musical, que és un instrument que es construeix amb una fusta curva, una corda i una carabassa per a fer de ressonància, i es fa sonar percutint la corda amb un palet i apretant més o menys la corda de l'arc per a que faça notes més greus o més agudes, com veureu en el següent vídeo. I ara, per acabar aquest vídeo dels instruments de corda, us deixo amb un vídeo que us ha preparat el mestre Manuel, en el qual ens parlarà dels instruments de corda pulsada, com la guitarra, la bandúrria o el llaüt. Esperem que us hagin agradat els nostres vídeos. Ens veiem al proper. Adeu! Hola, os voy a presentar 3 instrumentos de cuerda. Algunos ya los conocéis. Tenemos la guitarra, el laúd y este pequeñito de aquí, que es la bandurria. La guitarra tiene 6 cuerdas y el laúd y la bandurria tienen 12. Pero si os fijáis, tienen las cuerdas dobles. Tanto el laúd como la bandurria se tocan con la púa. Ahora vamos a ver cómo suena la bandurria. Bueno, pues la bandurria, como es un instrumento pequeñito, suena muy agudo. Igual que un niño pequeñito tiene la voz muy aguda. Y ahora vamos a ver cómo suena. Bien, pues ahora tenemos el laúd. Hemos escuchado la bandurria y ahora el laúd. El laúd es más grande. Pues ¿cómo suena un niño que es más grande? Pues con un sonido más
grave. Fijaos, la bandurria, muy agudo. Este es más grave. ¿Escuchamos cómo suena? Bueno, pues llega ahora el turno de la guitarra. La guitarra es un instrumento que ya todos conocéis. Tiene 6 cuerdas y aunque se puede tocar también con púas, lo normal es que se toque con las manos, con los dedos, concretamente. Sirve para acompañarnos cuando cantamos, como por ejemplo en esta canción que seguro que conocéis. Cada día de Mati canta el gay kikiriki. Pero también podemos hacer música, podemos hacer melodías sin necesidad de que nadie cante, como por ejemplo esta que vamos a escuchar ahora. Bueno, pues eso es todo. Ya conocemos 3 instrumentos de cuerda muy populares en nuestro pueblo, como son la guitarra, el laúd y la bandurria. Pues eso es todo.